El celler de Can Roca. Els germans Roca van obrir el celler de Can Roca, un restaurant de referència obligada al qual han dut als nivells més alts amb una cuina que contempla tots els àmbits. La carta de vins és de les més premiades a Espanya. Seguint la tradició familiar, els germans Roca han aconseguit situar-lo en els nivells més alts de qualitat i satisfacció. La seva excel·lència és tan elevada que els ha valgut 3 estrelles Michelin. La carta varia segons la temporada i destaquen plats innovadors, però també hi trobem espai per a la tradició, la memòria i el contrast. Els postres de Jordi Roca són realment originals. Ofereixen 3 tipus de menú: de degustació, el sorpresa del moment i el de temporada, format per 3 plats més postres.